Bona tarda a tothom. Moltes gràcies a tots per vindre un cop més a les terceres conferències dintre de lo que són les terceres jornades de recreació històrica modernista del Camp de Tarragona i concretament del meu poble, els Pallaresos. És per mi un honor rebre-us a tots vosaltres i presentar aquesta tercera edició. I ho dic amb el cap ben alt i amb un grau de satisfacció màxima, perquè allò que va començar doncs, com una aposta entre el meu company Elias Torres i jo ja fa uns anys, s'ha convertit en una experiència, en un fet que arriba ja a tindre un ordre, no diré mundial, però sí europeu. Fita que vam aconseguir l'any passat gràcies a l'esforç d'un magnífic equip que conforma l'Elias Torres, la Maria Àngels Creus, el Jaume García, el Josep Maria Oqueres, el Marc, el David Aymeric. Bé, un equip que des de que va acabar les segones jornades de l'any passat, a la setmana següent van començar a treballar ja amb les terceres jornades, que són les que durem a terme enguany. Per altre costat, per qui no ho sapi, penseu on ha arribat l'impuls que hem donat des dels Pallaresos a tot el que envolta el món del modernisme. Doncs que Tarragona i tot el territori s'ha notat molt aquest impuls, perquè han començat a créixer petites jornades, petits i grans actes, tant a Tarragona com a Reus, com arreu del territori, tot esperonat per el gran impuls que estem donant des del nostre poble dels Pallaresos. Us diré més, perdó, hem arribat molt més enllà. Ara fa pocs dies, a primers del mes de setembre, una colla de 14 veïns dels Pallaresos ens vam desplaçar fins a la ciutat de León, on vam ser convidats tant per la Casa Botines de León com pel propi Ajuntament de León. I la nostra presència allà, orgullosament, us tinc que dir que va ser un èxit aclaparador. Vam ser l'estand més visitat, el que més vam estar visitats per la premsa, per la televisió. O sigui, parlant clarament a mi com a alcalde, em queia la bava de representar el nostre poble a León. Hem pogut mantindre converses amb gent de Santander, amb gent de diferents ciutats de tot el país, ciutats grans i poblacions petites, però molt relacionades sempre amb el modernisme. I ens tenen ja com un referent. Per tant, això és un orgull per nosaltres impressionant. Avui, i segurament durant més dies d'aquestes conferències, tindrem que excusar la presència d'algun dels col·laboradors que he mencionat fa un moment, perquè bueno, nosaltres això ho fem per hobby, però la feina és la feina i alguns d'ells no poden assistir per motius de feina, no? Però bueno, sigui dit que sense ells això està clar que no podria haver arribat on està arribant. El cicle de conferències comença avui, acabarà el dia 3 de novembre, on farem la conferència inaugural que donarà pas a el que coneixem tots com realment el cap de setmana de la fira, i tindrem, com sempre, primeres espases del món cultural, del món artístic, inclús del món històric. No? I avui tenim la primera d'aquestes primeres espases, que és la Mònica Sans, que jo no us la presentaré. Deixarem el Josep Maria Boqueres que faci l'acte de presentació, però a la qual li vull agrair la seva presència i la seva masterclass que de ben segur ens donarà avui. Per tot això, i amb el vostre permís, dono pas a en Josep Maria Boqueres, que farà la presentació de la nostra conferenciant, i agrair-vos un cop més veure aquesta sala plena de gom a gom. Moltes gràcies a tots. Josep Maria.
Estan sent allà darrere. Ara, en primer lloc, l'alcalde, moltes gràcies per comptar amb mi, perquè jo realment ara us tinc que confessar que vaig demanar presentar la Mònica, que no fa pas un any ja escaig que et vam conèixer, però també veig que m'has acordat que els altres conferenciants me tocarà fer les presentacions. Llegiré el currículum que m'ha enviat la Mònica i després us fer un comanda. Mònica Sanz Duran és arquitecta i músic. Arquitecte. Va estudiar a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, de l'UPC, al Conservatori Superior del Liceu de Barcelona i al Berklee College of Music de Boston. Exerceix d'arquitecte autònom i cantant des de l'any 2000. Fa 12 anys va començar a desenvolupar projectes de cooperació al Nepal i dirigeix el programa a la SUCA des de l'any 2015. Té gran experiència a les zones rurals remotes del Nepal, on ha viscut de manera intermitent durant 7 anys, sense les comoditats de la vida occidental. Els seus projectes estan relacionats amb l'arquitectura i salut, la conservació del patrimoni i la recerca històrica. Utilitza la música per a transmetre coneixements que potenciïn un impacte positiu en les condicions de vida de les persones vulnerables. En comunitats majoritàriament analfabetes, la música esdevé una eina molt potent. Darrerament, també utilitza la música per explicar històries sobre el patrimoni arquitectònic local. Ha escrit dues cançons de conscienció social, Water, Panic i Block Wood or Storm, disponibles en plataformes musicals. I una tercera cançó, Té Cata Man, sobre el campanar de Creixell, estrenada el passat estiu en plataformes musicals, apareguda en premsa locals i al Telenotícies de TV3. L'any passat, al Cal Cavaler de Creixell, jo vaig veure anunciada una jornada gata. Que la gent m'identifica a mi, Josep Maria Boqueras, modernista, modernista, va. I sembla ser que, bueno, també us tinc que dir que sóc el president d'una fundació que diu Fundació 30 Dins, un modernisme de cultura, i per tant, cultura és un calaix de sastre. I vaig anar allà, sobretot perquè vaig veure que hi havia una ponència d'una senyora arquitecta, que no coneixia de res, i parlava sobre els cables. I la simbologia em diu jo. Quan el vent de l'Herenda, que sóc jo, parlo del campanar que i del que va ser el Pujol, bueno, tothom té present aquest campanar, es va recréixer perquè posats carpanels, quatre franciscans de l'Ordre del Cister, i veus aquí el lleó i la creu. I jo quan acabava d'explicar coses, amb coses que he publicat sobre el campanar, el bé i el mal, i acabava aquí la història. I vaig quedar meravellat amb el que vas explicar ja. Llavors jo vaig dir, dic a la Mònica, la tinc que fitxar. La Fundació Trencadís, Gremi de Pagesos, ja portem 5 jornades juliolianes al Col·legi d'Arquitectes al voltant de Sant Isidre, i et vam convidar el 23 d'aquest any, doncs, el dissabte corresponent. I després també, te vaig dir, i crec que també tindries que vindre els Pallaresos. I l'últim dia de les jornades de l'any passat, el diumenge, quan acabem de fer el passacarrers i estàvem allà a l'era, vam coincidir i vaig veure l'alcalde. I ja li vaig dir, Javi, et presento i aquesta senyora l'hem de tindre aquí. Bueno, doncs aquí la tenim. Doncs ara tu tens la paraula, he d'insultar. La tercera vegada que veuré, el que tu explicaràs, però sempre aprenc coses, perquè no sempre repeteixes, no? Doncs vinga, molt bona tarda. A tots, no sé com serà millor... Així em sentiu bé? Val. Bé, primer de tot, moltes gràcies a l'Ajuntament de Pallaresos i a tots els organitzadors de les jornades modernistes. Em fa molta il·lusió estar aquí per tota la trajectòria que ha tingut aquesta xerrada, que va començar d'una curiositat personal, quasi gairebé com un divertimento,
i que bueno, ha anat agafant aquí embranzida, sobretot gràcies al Josep Maria Boqueras, que és qui m'ha fet com de mànager, m'ha anat posant les xerrades per totes bandes. Però en tot cas em fa molta il·lusió explicar-ho perquè, com us dic, va ser una curiositat personal que no em pensava que arribés a cap conclusió així, ferma, i al final, després d'anar-ho repetint i també d'anar comentant-ho amb experts en Jujol i amb experts en l'edat mitja, també doncs, sembla que cada cop va agafant més fermesa, més confirmació aquesta hipòtesi. No? He presentat, la presentació està ordenada en diversos capítols en el que us vaig explicant una mica el procés de com va anar succeint tota la recerca que vaig fer. No? El primer serà la motivació personal, per què tenia jo una motivació personal per averiguar què volia dir aquesta creu, i tenim tots aquests capítols, bueno, que a continuació veurem. El primer és quan jo vèiem allà a dalt del campanar, com ja ho heu vist, hi ha una creu molt clarament occitana, tal com ara veurem, i un lleó. Jo tenia curiositat per veure què volien dir aquestes dues figures, més enllà del que ja es deia habitualment, que tothom explicava la història de que era el bé que el bé guanya per sobre del mal, no? Com si el bé és la creu i el mal és el lleó, no? Però a mi hi havia coses que no m'acabaven de quadrar. Llavors, el primer cop que vaig veure, quan vaig veure aquest tipus de lleó, vaig pensar que era un lleó heràldic, que no era un lleó qualsevol. I de fet, el primer contacte amb els lleons heràldics va ser al Nepal, amb un hangar que hi ha d'elefants en el poblet de Vimpedi, que és on marxo demà mateix. I estem fent també uns projectes de recuperació de patrimoni allà. I hi havia una sella de muntar elefants que tenia un escut de Gran Bretanya, on sortia un lleó i un cavall. I em va cridar l'atenció el tema de que hi hagués un lleó. No? Endavant. Llavors, investigant més amb el lleó heràldic i comparant-lo amb la figura que surt en el panell del campanar, vaig veure que no s'acabava de correspondre amb cap de les postures habituals, perquè a vegades estan, la majoria no miren enrere, però algun que mira enrere ho està d'una manera més ferma i no d'una forma així ajupit i mirant com amb temor, no? Molta gent diu que aquest lleó sembla que estigui com atemorit realment, com si la creu li ve a sobre, no? Per tant, vaig arribar a la conclusió que era heràldic, però que no acabava de quadrar la seva postura. D'altra banda, quan mirem la creu, podem veure molt clarament que és una creu occitana, la creu de les 12 puntes, la que tothom coneix molt bé, no? que després, més tard, va ser també assimilada amb els càtars, però que de fet la creu d'Occitània és una creu molt més àmplia, que abarca tot un territori i tota una cultura. Després també, a mesura que em anava aproximant en el tema, també va haver-hi una curiositat i era que el ferrer de Creixell, que va ser el que va restaurar aquest panell, perquè aquest panell, us he de dir, o sigui, Jujol el va dissenyar l'any 1917, però després, als anys 50, hi va haver una tempesta, hi va haver algun problema, i llavors el panell va quedar... Això és un panell realment que gira a favor del vent. Sembla que és la creu la que va a favor del vent i el lleó va darrere. Però llavors no acabava d'estar, el disseny de Jujol no acabava d'estar ben resolt, o potser amb el temps es va fer malbé els coixinets o el que fos, i amb una tempesta cap als anys 50 es va plegar i va quedar la creu i el lleó amb un sol cantó. De fet, hi ha una fotografia històrica que em va passar a una persona que surt així. I llavors el van treure perquè en aquell moment doncs, no devia tenir mitjans per arreglar-lo, i llavors des de l'any 50 fins a l'any 2012 el campanar va estar sense panell. Llavors l'any 2012 va ser quan es va decidir, es va crear la fundació del campanar i es va decidir arreglar. Llavors un cop es va arreglar es va començar a fer recerca de tots els de l'arxiu Jujol, tots els plànols que hi havia, i es va veure que hi havia això, el lleó i la creu. La creu s'havia perdut, però el lleó per sort encara es conservava l'original. Era un lleó que havia estat fet al carrer del Vidre de Tarragona. Llavors teníem que ens venia a fer feines, perquè jo, bueno, soc de Barcelona, però des de sempre he anat a Creixell a estiuejar, des que vaig néixer, i ara des de la pandèmia hi estem vivint amb el meu marit, per tant teníem més temps per observar el panell aquest cada dia. Llavors ens venia de tant en tant a fer feines a casa el ferrer de Creixell, que és en Josep Vairaguet, aquest que veieu a la fotografia és el seu fill,
I un dia parlant, jo li vaig dir, escolta, i tu això que has restaurat, com ho has restaurat i saps què significa i tal? Diu, bueno, això diuen el que em va dir tothom, no? El bé sobre el mal. Però llavors em va explicar una cosa molt curiosa, que era com va fer ell que s'equilibrés el lleó i la creu, perquè definitivament, tal com estava abans, sempre acabava penjant més cap al lleó, perquè el lleó era molt més pesat i la creu era molt més lleugera. I perquè la creu que va dissenyar Jujol, aquestes esferes que veieu aquí eren planes, no tenien pes. Llavors ell va estar preguntant, no, ningú li deia com arreglar aquest desequilibri, i al final ell mateix se li va acudir una idea, va ser que aquestes boles, en lloc de fer-les, aquests cercles, en lloc de fer-los plans, fer-los en 3D, esfera, i a dins hi va anar posant perdigons de plom fins que va aconseguir que se li equilibrés. I això va ser una història que sempre m'agrada explicar perquè va ser una de les meves aproximacions al campanar, perquè després, gràcies també a en Josep Bairaguer, que us passava la salut, em va convidar un dia, quan havíem de fer la revisió al cap de 10 anys d'haver fet la restauració, l'any 2021, van venir els arquitectes, en Josep Llinàs i l'equip de constructors, per revisar que tot estigués bé, per si s'havia de fer alguna actuació, i llavors ell em va dir, vine, tu vine, que així li preguntaràs més coses, ja que tens tant interès amb el panell. Vam estar parlant amb en Josep Llinàs, i em va dir que ell també la interpretació que tenia era la de tot el poble, la que voltava per tot el poble, que era el bé sobre el mal, i home, el mal. Diu, però dic, jo crec que hi ha alguna cosa més. I ell em va dir, bueno, mira, dic, si vols, t'envio tots els arxius que tenim de quan ells van fer el projecte, dic, que tenim de l'arxiu Jujol, i així tu ho pots veure amb més deteniment, no? I sí, va ser així com ell em va enviar tots els documents de l'arxiu Jujol. I ara passem al segon punt de la recerca, que era els documents de l'arxiu Jujol, de com vaig anar analitzant tots els diferents elements que hi sortien, no? Primer, una cosa molt curiosa és que en aquella època, bueno, curiosa no, perquè ja se sap, vull dir, la paperassa ha anat augmentant, per desgràcia, en els projectes arquitectònics, i de fet hi ha tanta paperassa i tanta administració i tanta normativa que s'ha de complir avui en dia que jo penso que molt, i ho comentem amb molts companys, que molts d'aquests projectes ja no serien possibles avui en dia, doncs perquè ja no compleixen seguretat, perquè ja no tenen segons quines normatives que s'han fet més tard, i aquests projectes abans no tenien cap memòria, o sigui, no tenien cap escrit. Es feia tot amb dibuixos, només amb dibuixos i a l'obra. O sigui, l'arquitecte anava allà i anaven dirigint tot el que anaven fent, i era molt artesà també, es treballava molt de tu a tu amb els artesans, i bé, tots els projectes es feien d'aquesta manera. Jo tenia l'esperança de poder trobar algun escrit o alguna memòria que expliqués el que veureu més endavant, però no hi ha res. No hi ha res perquè, de fet, a més, Jujol és una persona molt poc, que deixava molt poca cosa escrita. I ho he comentat també amb en Roger Miralles, que és el que també ha fet una tesi sobre Jujol, i em va dir, sí, diu, que jo sàpiga, no hi ha res més del campanar, i tot el que hi ha són aquests plànols. Per tant, per exemple, per poder entendre el seu procés creatiu, hem d'anar a mirar doncs, tota la seva obra gràfica, tots els seus, tota la seva producció, però que no és escrita. El més curiós del cas, que jo no sabia, que algú m'havia dit, però jo no sabia, i era que ell mateix, Jujol, això és un fragment dels plànols del campanar, Jujol ja va posar unes anotacions dient qui eren cadascun d'aquests sants i en quin període històric estaven localitzats, no? Per exemple, a baix veieu que posa creuada contra els albigenses del 1209 al 1229, al temps de Felip August, fins a Sant Lluís. Felip August era l'avi de Sant Lluís, o sigui, tot el període de temps que va durar la croada. O sigui, que queda molt clar que tot aquest campanar està inspirat, està localitzat en aquest període històric de la croada contra els albigesos. Llavors, els quatre personatges que hi ha són Sant Lluís, rei de França, després Sant Joan de Mata, que va ser el fundador dels Trinitaris, Sant Domènec de Guzmán, que va ser el fundador dels Dominics, i Sant Francesc d'Assís, que era el fundador dels franciscans, o altrament dits caputxins. I a més hi dibuixa, com veieu molt bé, els quatre escuts, que són tots molt bonics i molt, molt... Ell pensava posar-los, afegir-los en el campanar, en cada cantó, però al final això no es va fer. Llavors vaig estar pensant també, i això ho comentàvem també amb el regidor de Cultura de Creixell, que estava molt interessat en el tema, quina podia ser la relació d'aquests personatges i per què estaven situats d'una determinada manera, no?
Llavors vam veure... Bé, això és una investigació que encara està viva, eh? Que encara estem tirant endavant i buscant més dades sobre aquests personatges i mirar quines relacions poden tenir entre ells, no? Una de les coses que vam veure va ser que estan situats, bueno, en punts cardinals concrets. Per exemple, aquí en el plànol aquest del mig, a baix hi hauria la plaça de l'Església, que és per on s'entra l'Església, a Creixell, hi hauria la porta, i a l'altra banda, just a la cantó oposat, hi hauria l'absis, no? Per tant, és una església, com totes les esglésies medievals, orientada est-oest. A l'est hi ha l'absis, llavors quan surt el sol, entra el sol per l'absis i bueno, fa molt bonic, i totes les esglésies estan orientades d'aquesta manera, i a baix, a la plaça de l'església, l'entrada la tenim a oest. Llavors els personatges estan posats, Sant Lluís està posat a la dreta, o sigui al sud-oest, Sant Francesc a l'esquerra, al nord-oest, Sant Joan de Mata també el tindríem a l'esquerra i Sant Domènec de Guzmán a la dreta. Semblaria, però no ho sabem segur, que la divisió entre, diguéssim, sud i nord, els del sud serien personatges que van ser més perseguidors dels càtars i els del nord serien personatges que, bé, que en la història també ens diu que van estar lluitant contra els càtars, però que no serien tan... tan fèrriament perseguidors d'ells, potser serien més defensors. Llavors també veiem una relació molt concreta entre els tres personatges, entre els tres sants, que són creadors d'ordres mendicants, que va ser, aquestes ordres van néixer justament perquè, per predicar contra els càtars, ja que abans totes les ordres eren monàstiques i no es dedicaven a anar pel carrer, ni eren mendicants, o sigui, tot això va néixer justament en aquell període històric. Després també, per buscar una altra relació, Felip August, que és el que anomena Jujol, va ser qui va santificar els trinitaris, això és una altra dada que hem trobat. Després també s'ha vist que Sant Lluís, el rei Sant Lluís, era patró dels dominics i també va ser cofundador dels franciscans, o sigui que són tres ordres que es van fundar en aquell mateix temps. I finalment tenim a Jujol, que també amb algun escrit he vist que era devot dels franciscans, que de fet quan anava allà a Barcelona, quan vivia a Barcelona, anava a l'església dels caputxins. Després també em vaig dedicar a mirar petits detalls de... que hi havia escrits o que apareixien al costat de... Bueno, en racons dels plànols, no? Perquè, bueno, no sé si algun cop heu vist plànols o dibuixos o algun llibre de Jujol així més a nivell gràfic. Ell dibuixava a tot arreu. O sigui, com jo dic, es dibuixava a sobre, perquè qualsevol paper d'una factureta, qualsevol tipus de paper que tingués a les mans, ja ni el girava per la banda que estava blanca. No, per allà a sobre n'hi havia les lletres, tot. Ell dibuixava i filigranes i uns dibuixos superfets. I llavors, clar, els plànols també són així, no? Doncs tens un tros de plànol, aquí tens un càlcul estructural, aquí tens una filigrana, tens una composició molt divertida que és molt interessant d'investigar perquè segurament reflexa tot el que ell tenia al cap en aquell moment, no? Llavors, per exemple, al costat del... Així com estava molt clar qui eren aquests quatre personatges, els quatre sants, perquè ho havia escrit ell mateix, el que no estava tan clar i no estava definit enlloc era què representava la creu i el lleó. Llavors, l'única pista escrita que tenim al costat del panell és un salm, que és el Misericordias Domini in Aeternum Cantabo. El coneixeu, aquest salm? Algú el coneix, aquest salm? Bueno, jo el vaig buscar, com a més canto, doncs de tant en tant em distrec i mira, busco com sonen les coses, i aquest sona així. Misericordias Domini in Aeternum Cantabo. Cantaré la misericòrdia del Senyor eternament. Bé, això he llegit en algun lloc, que és un salm que es cantava quan hi havia algun fet molt important que passava o quan estava a punt de conèixer una catàstrofe o alguna cosa així que la gent li feia por, doncs cantaven aquest salm. Però tampoc tinc moltes més pistes. Això també és una cosa que estem fent recerca amb en Roger, perquè en Roger Miralles em va explicar l'altre dia que Jujol era molt aficionat a la història, bueno, hi ha moltes altres coses, com ara veureu, però a través del que ho feia era que tenia accés a molts llibres de litúrgia. Llavors ell dominava el llatí, dominava els salms, dominava tot això, per això de fet en moltes altres obres de Jujol hi ha moltes cal·ligrafies escrites en llatí referides a la missa, no? A l'acte de la missa. Després també tenim que en el nom de Creixell,
està envoltat. Per una banda, tenim una tau vermella, la veieu aquí a baix a la dreta, que tant pot ser la tau de la diòcesi de Tarragona com també és el símbol dels franciscans, o sigui que podria haver-hi una dualitat aquí. Després també tenim molt clarament dibuixada la creu occitana i després en la seda Creixell la flor de lis. Això són dues clares referències a França, que com veureu més endavant Creixell i França han tingut molta relació. I després hi ha molts puntets posats aquí en blau i en negre que també fan pensar una mica en l'escut dels senyors Creixell, que és un escut així de color blau amb puntets, bueno, amb vessants, que es diuen vessants d'or o blancs a sobre un camp de blau. Bé, un cop examinat els plànols que et donaven totes aquestes pistes, vaig investigar una mica sobre la figura de Jujol. A veure quina personalitat tenia, què havia estudiat a l'Escola d'Arquitectura, què es parlava en el seu temps, quin entorn social hi havia, i aquests van ser una mica els resultats. De Josep Maria Jujol sabem, com diuen molts llibres i molts autors diferents, que era molt reservat. Per exemple, quan anava a l'escola, després de classe, en lloc de quedar-se, per exemple, amb els amics allà dibuixant o resolent problemes, doncs de seguida se'n anava a casa. Després també que va deixar molt pocs escrits de la seva obra, com ja us he dit. Després també era, com en aquella època estava molt de moda, era un gran caminador i un gran excursionista. Li agradava molt conèixer el seu país. I després tenia moltes aficions i de fet era soci d'un parell d'associacions culturals, una de Tarragona i una de Barcelona. I eren molt fan de l'arqueologia. De fet, hi havia molta gent que ho era també en aquella època. De la història, de l'heràldica, que de fet l'heràldica apareix en moltes obres seves. Ara em ve al cap la catedral de Mallorca, tot el fons de la catedral de Mallorca. Algú l'ha visitat, la catedral de Mallorca, d'aquí? Doncs no sé, bueno, ja ho sabeu, hi ha coses de Jujol i hi ha coses de Gaudí barrejades. I llavors al fons de tot hi ha tot com una mena de decoració així molt vegetal i en els encreuaments dels vegetals hi ha tot d'escuts. Bueno, que allò ja seria per fer una tesi, perquè hi ha 50.000 escuts i això sí que ja no sé què volen dir, però hi havia moltíssims. O sigui, amb la qual cosa, i en altres obres també es veu el tema dels escuts, li agradava moltíssim. I després també li agradava molt la lingüística i la filologia. Això també perquè en aquella època hi havia la renaixença de la llengua i de fet s'estava fent, o ja estava fet, ara això no ho sé molt bé, el diccionari de Pompeu Fabra. I es veu que en aquella època hi havia també, com s'estava diguéssim determinant com havien de ser les paraules, com havien de ser de la llengua, es veu que també tenia molts detractors en el seu moment, Pompeu Fabra, i bé, era tot com una discussió així social, el tema de la llengua. I després, finalment, també he trobat que, bé, parlava català i espanyol, evidentment, també dominava el llatí. De fet, en els seus estudiants els deia que si no sabien parlar llatí no sé per què volien ser arquitectes, així de clar els deia, perquè de fet ell els portava a copiar moltes tombes així en tamany real i totes les inscripcions que hi havia eren llatí. I clar, els estudiants a vegades es perdien i ell els deia, doncs escolti, vostè si no sap llatí, no, millor que no estudia arquitectura. I també sabia parlar italià. De fet, és l'únic viatge que va fer quan es va casar, el seu viatge de noces, va anar a Itàlia i va estar fins a 3 mesos, o sigui que allà devia poder practicar bastant. Després també, estudiant el que a principis del segle XX s'estudiava a l'Escola d'Arquitectura, que evidentment és molt diferent del que s'estudia ara, de fet, feia molt poc que s'havia creat l'Escola d'Arquitectura i estava en el període de l'eclecticisme històric. L'eclecticisme històric vol dir que es basaven... eclèctic, ja sabeu què vol dir, no? Doncs que agafes una mica de cada sense definir-te per cap caràcter en concret, però sobretot els agradava molt el gòtic. I hi havia molt gust pel medievalisme, o sigui, s'estava buscant la identitat nacional d'alguna manera i veure cap a quina banda es portava. Després això es va fusionar una mica més tard de l'eclecticisme, es va tirar més cap al modernisme, que ja s'inspirava més en temes de la natura, no? Després també he vist que en algun dels projectes, com per exemple l'església de Vistabella, que la tenim aquí molt a la vora, com ell feia una mica, a l'agradar-li la història,
i segons aquest escrit que he trobat de l'Església de Vistabella, jo crec que cada cop que iniciava algun projecte no feia les coses perquè sí, sinó que abans devia ser una mica de recerca, saber per què feia allò, en quin lloc s'ubicava, com era la gent del lloc, com ell també era molt de col·laborar amb la gent, amb la qual cosa doncs, hi havia una mica de recerca abans d'iniciar el projecte. I en el cas de l'Església de Vistabella es veu molt clar perquè en un escrit que va fer el missatger del Sagrat Cor, on es veu que ell explicava l'origen del poble, que era Vistabella, com que al principi era closa, després ja es va obrir, com perquè Vistabella necessitava també una altra església, i li explica una mica tot el raonament. Una cosa que del campanar de Creixell no hem trobat, però de Vistabella sí. Després també era una època en què els arquitectes eren molt activistes polítics. Era el moment de la Renaixença, era el moment de començar a prendre part en defensar la llengua, i molts arquitectes estaven implicats en aquests temes. I finalment, bé, com us he dit, no va sortir mai fora de Catalunya, a part del viatge aquest que va fer, un viatge de noces, que va anar a Itàlia. I que s'hi havia de quedar inicialment, no sé si 2 setmanes o 1 mes, i al final s'hi va acabar allargant 3 mesos, i més si hagués quedat, si no hagués sigut per la seva dona, que va dir, va, tornem ja. Quant a l'entorn social, bueno, com ja us he comentat una mica, hi havia la Renaixença, i la Renaixença recuperava tota la literatura en català que es va perdre des de l'època de medieval, dels càtars pràcticament, ara això ho explicarem, i a l'altra banda dels Pirineus, que abans diguéssim Catalunya i l'altra banda dels Pirineus estaven molt units per temes de vassallatge i els comtes, hi havia molta més relació. Els Pirineus, en lloc de ser una frontera, eren un pont de diàleg. I a l'altra banda, jo a mi em sonava molt el moviment de la Renaixença, però no coneixia tant el Felibrige, i el Felibrige era exactament el mateix moviment a l'altra banda dels Pirineus, que recuperava l'occità, justament, un idioma que s'havia perdut a l'edat mitja. Llavors també hi havia tot el moviment del catalanisme, que hi havia molta exaltació dels valors catalans. De fet, hi ha un llibre d'un autor, el Jordi Sunyer, que parla del Baix Gaià i de tots els moviments del catalanisme, o sigui que en el Baix Gaià també estava molt, molt arrelat aquest moviment. I finalment també hi havia això, a nivell social, molta afició a l'excursionisme, a l'exploració del país, a l'estudi de la natura. De fet, hi ha molts escrits que el propi fill de Jujol explica que el seu pare li agradava molt anar d'excursió i que els li agradava molt doncs, veure els marges, veure els camps, veure les eines de treball, veure una mica tot l'entorn del camp de Tarragona, del que era tan aficionat. No? I de fet aquí teniu l'escut de la Renaixença, que el va dissenyar, si no m'equivoco, Puig i Cadafalch, que va estar molt implicat en política també, un arquitecte. I aquesta casa, que és la Casa Manyac, que ara desafortunadament ja no hi és una botiga que va dissenyar al carrer Ferran, a Jujol, i de fet era com una ferreteria, no era res gaire així, excels. Però el propietari Manyac tenia molt interès en que ho fes Jujol i en que fos una botiga que cridés molt l'atenció des de fora, i de fet una de les coses que hi va posar va ser un cor, ja ho veieu, amb la bandera catalana. O sigui que hi ha moltes referències, igual que hi ha referències religioses en l'obra de Jujol, també hi ha moltes referències a catalanes. No? Bé, i després el que em va tocar fer també va ser, si Jujol havia dedicat aquest campanar a les croades, doncs em vaig dedicar a examinar una mica què havia passat en aquest període històric. No? Per exemple, què era Occitània, què era la ideologia cata i, finalment, qui era Simó de Montfort, també altrament dit el lleó de la croada. Primer tenim que Occitània, abans del que actualment és França, Occitània era tota la part del sud, tocant des de, a baix, en frontera amb els Pirineus i a dalt, doncs ben bé fins a la meitat de França, del que es diu actualment França, i era tot un territori on hi havia pau, perquè després a partir d'aquí de la meitat més o menys cap amunt, cap al nord, hi havia els francs i els bretons i que estaven en constants guerres, i pel sud dels Pirineus, ve una mica més avall de Barcelona, perquè de fet ja sabeu que tota aquesta zona d'aquí del Baix Gaià, el riu Gaià va ser molt temps la frontera entre els musulmans i Catalunya, no?
I llavors aquesta franja d'Occitània que estava en pau i que era molt pròspera. Era, bueno, no hi havia guerres i llavors es podia propiciar el comerç i es propiciava la cultura també. Llavors és on va néixer la cultura trobadoresca, que de fet va ser la número 1 d'Europa en occità, i això també és una cosa que desconeixia, quan que l'occità fos la primera llengua europea reconeguda com a literatura. Després també es va desenvolupar el concepte de l'amor cortès, que va néixer en aquella època també, i era una societat molt oberta i molt plural i molt, sí, que acceptava molt bé les noves idees. Per exemple, el catarisme era molt acceptat perquè, bé, per diversos motius, sobretot molt, molt ben acollit pels nobles, perquè entre altres coses el que feien els càtars era tornar al cristianisme original, perquè en l'època, sobre l'any 1000, ja començava a haver-hi una crisi de valors en el que és l'església dirigida per Roma, no? Per exemple, vivia en una opulència que a molta gent no li semblava, i li semblava que era contrari al missatge inicial del cristianisme. I llavors, per això es va originar aquest moviment una mica. I llavors una de les coses que predicaven era que no es paguessin més delmes a Roma, perquè no era correcte, perquè cadascú s'havia de gestionar a si mateix i no era correcte que es visqués en tanta opulència, no? I això, clar, a tots els nobles d'Occitània els hi va agradar molt, i per què hem d'anar a pagar aquests que estan tan lluny? Quedem-nos aquí i gestionem-nos nosaltres, no? Llavors, el que és la ideologia càtar, tenia, bé, això, predicava l'austeritat envers l'opulència. I això, no pagaven delmes a Roma. Després també van fer una cosa molt nova, que va ser molt trencadora en aquell temps, que va ser predicar pel carrer, perquè abans tot el culte es feia sempre dins de l'església per un capellà i en llatí, i en canvi aquests van decidir també que el llatí la gent ja no l'entenia, perquè la llengua havia anat evolucionant, ja no era la llengua que parlaven al carrer, i llavors van començar a predicar en llengua vulgar. I va ser això el que va fer que tingués tant èxit, perquè era un missatge de tu a tu, no era un missatge d'un senyor ric que està dalt d'un altar i el poble que està sota, sinó que eren tota una comunitat de persones que a més s'ajudaven entre si, que vivien al poble, que no tenien gaires béns materials, però tenien molts oficis i feien molta feina, van muntar inclús les primeres cooperatives, i clar, això es va arrelar molt bé en la societat d'aquella època. Després també es predicava l'espiritualitat en lloc de la materialitat, per això queden tan poques restes del que és la cultura o la religió càtara. Hi havia una cosa molt curiosa, que en lloc de tenir esglésies, tenien les domus, i era que practicaven el culte en les cases de la gent dels pobles. De fet, hi ha algunes cases del Pirineus que estan identificades com a domus, on se sap del cert que hi havia viscut els càtars, no? També hi havia una altra cosa molt innovadora per aquell temps, que era que les dones gaudien d'una molt millor condició que no pas en el cristianisme de Roma. Per exemple, les dones podien ser capellanes, diguéssim. Dins dels càtars es deia perfecte, o sigui, tant un home com una dona podien ser perfectes i administrar els sacraments. I finalment també era una cultura dualista, bueno, del bé contra el mal, i només es basen, o sigui, el Vell Testament no l'accepten, només es basen en el Nou i també creuen en la reencarnació, una cosa que està molt propera al budisme. Bé, i ara arribem a la figura de Simó de Montfort, que va ser una mica el que em va donar la pista de què podia ser tot aquest panell, no? Perquè un dia, llegint documents, jo encara em preguntava què era el lleó, i un dia llegeixo, contra Simó de Montfort, el lleó de la croada. Dic, ui, el lleó de la croada? Dic, i això què és, el lleó de la croada? I llavors vaig veure que se li deia el lleó de la croada perquè en el seu escut portava un lleó. I efectivament, mira, aquí el teniu, aquest és Simó de Montfort, amb un lleó que, com veieu, la cua és bífida. I a baix, a l'esquerra, teniu un dels gravats que es conserven de la croada, on es veuen molts escuts que estan batallant, no? Doncs mira, l'escut de Simó de Montfort, el dels dos quadres, que aquest no sé quin és, el de les quatre barres catalanes, aquest sí, perquè de fet en la croada, doncs, Simó de Montfort va ser el líder, però en realitat venia des de dalt, des del rei de França, i venia també recolzada pels
per Roma. Però clar, en aquell temps hi havia com molts petits regnes, molts petits comtats, que tots uns donaven suport als francs i els altres donaven suport, tot Occitània doncs, donava suport als càtars i donava suport, i estava, Occitània estava molt relacionada amb Catalunya, i de fet, quan la croada es va iniciar, el Casal de Barcelona, els catalans també van anar a defensar no? d'aquesta croada. I llavors aquí es veu tot el batibull d'escuts que hi ha per la banda de Simó de Montfort i l'altre escut, i per aquesta banda d'aquí doncs, tenim els templaris, que també van defensar sempre en els càtars, tenim la creu d'Occitània i tenim els catalans. Llavors hi va haver com dos batalles molt importants, una a l'inici de la croada, que va ser el 1209, que és la data que anomena Jujol en el seu escrit, va ser la batalla de Béziers, que va ser una que va ser molt cruel, que de fet alguns de vosaltres suposo que ja haureu sentit la frase que ell diu: mateu-los a tots i Déu ja escollirà els seus. Vol dir, perquè van entrar en el poble aquest i van dir: com sabem a qui hem de matar i a qui no, qui és càter i qui no, perquè clar, tots tenien la mateixa pinta. I ell, el Simó de Montfort, va dir aquesta famosa frase i van fer una escabetxina total. I Simó de Montfort va ser una persona molt cruel, molt sanguinària, que va fer moltes atrocitats, i tot i així també es diu d'ell que era molt religiós, que abans de fer qualsevol matança doncs es senyava, vull dir, bueno, amb les contradiccions aquestes de la història, no? Sí, sí, i també es diu que va ser molt fidel a la seva dona, que en aquell temps no era gens habitual, doncs sí, sí, aquestes dues coses es diuen, però en canvi després va ser el que va fer més crueltats, perquè s'expliquen les crueltats, però jo, a Béziers em sembla que era que a molts els va matar, però molts els va torturar, i a molts els tallava el cap, altres les orelles, altres el nas, i va deixar a diversos així mutilats perquè anessin cap a un altre poble, només a un el va deixar amb ulls perquè els guiés, i llavors van arribar a l'altre poble i clar, llavors condia el pànic i així anava generant el terror, no?, a la seva figura, amb la qual cosa els occitans li tenien moltes ganes a Simó de Montfort. Doncs aquesta va ser l'inici de la croada, la batalla de Béziers, i després hi va haver la batalla de Muret, que d'alguna forma ja es diu que va ser quan la derrota, no? Tot i que la croada encara va durar molt més, però aquesta va ser un cop molt important, perquè de fet va ser una batalla en la que Pere II de Catalunya, bé, Pere II de Catalunya i primer d'Aragó, em sembla que és, perquè és el dels dos regnes, però té numeració diferent, però en qualsevol cas Pere II era pare de Jaume I, i llavors Pere II va morir en la batalla de Muret, i el seu fill va ser capturat primer pels homes de Simó de Montfort, però al final els templers van aconseguir arrebatar-los i se'l van quedar ells i el van criar ells, i per això Jaume I va ser un conqueridor tan bo, no? Perquè va ser criat pels templers, que els templers eren, bueno, especialistes i estrategues en guerres. I doncs això, la batalla de Muret va ser el fi del somni català a Occitània, perquè fins llavors les terres de Catalunya i les terres d'Occitània estaven molt unides i estaven totes defensades pels mateixos per una coalició, un estat d'estats federals. I va ser també l'inici progressiu de la pèrdua del català i de l'occità, perquè de fet el català antic i l'occità eren molt similars. Però la gran pregunta és, i encara no, jo tinc una sèrie d'hipòtesis, però encara no està del tot clar, perquè encara tenim alguna pregunta feta així elevada, per exemple, en el bisbat, els hem preguntat si hi ha alguna dada del capellà que va demanar a Jujol completar el campanar. Perquè volem saber si la idea de representar la croada a Creixell va ser de Jujol, per tots aquests temes que us acabaré d'explicar, o si va ser el capellà que li va demanar de representar aquest fet històric. Nosaltres ens inclinem més pel tema de que Jujol va ser una cosa de Jujol, no? Perquè, bé, no sé, l'altra possibilitat la veiem menys plausible. Doncs aquesta era l'última pregunta ja, no? I a través d'aquesta pregunta arribem a què representen la creu i el lleó. Endavant. Vaig estar mirant si la creu i el lleó apareixien en algun altre lloc de l'obra de Jujol, per veure si era un símbol que ell repetia o que li tenia una especial predilecció, però vaig veure que no, que molt poques vegades. Per exemple, el lleó només vaig trobar referències. El lleó aquest és un dibuix que va fer ell de molt jove,
I aquests altres dos, aquest d'aquí baix, per exemple, és un que va fer quan era professor de l'Escola d'Arquitectura en un viatge al Zoo. Portava els seus estudiants a dibuixar i també feia els seus apunts, no? Molts cops els feia a casa de memòria. O sigui, imagineu com lo bo que era dibuixant, que ja no li calia ni tenir el model davant, ja sabia totes les anatomies i totes les estructures també que ho feia de memòria. Amb la qual la creu occitana tampoc no la vaig trobar en cap altra obra. De fet, per aquí hi ha la Dolors Brunet, de Vistabella, que és molt, també li encanta l'església de Vistabella, i quan li vaig comentar això va dir: no et preocupis, que aniré a mirar a veure si hi ha alguna altra creu per aquí, però no en vam trobar cap. Hi ha creus potenciades, però la creu occitana en si no s'ha trobat de moment en cap altra obra. Per tant, només surt en el panell, per tant vol dir que és una cosa molt, molt concreta. També vaig fer, pensant que Jujol potser havia volgut averiguar alguna cosa sobre Creixell en el moment que li encarreguen, igual que quan li encarreguen a Vistabella, doncs veu que és un poble que necessita una església, doncs diu Creixell, a veure què era Creixell, no? Igual també es va dedicar a investigar una mica. I Creixell no costa gaire descobrir que té molta relació amb França. Per exemple, el 1074 hi va haver una donació de béns de Barà. Barà i Creixell, que estaven units, es van donar a Cluny, perquè volíem quan l'abadia de Cluny volíem que es fes un altre monestir aquí i que ajudés a defensar dels musulmans, però aquella gent es veu que ja estava molt vella a França i al final no van acceptar fer el monestir aquí, o sigui que al final amb aquestes terres no van fer res. Després, el 1083, Felip I de França va nomenar el primer carlà, que era el primer com governador, posició de governador de Creixell, però es veu que tot depenia de França en aquell moment. I després, ja si fem una mica més endavant en el temps, també està registrat que el 1553 van venir molts occitans a Creixell i van estar repoblant, i de fet alguns cognoms encara queden, alguns ja s'han perdut, però alguns encara queden, i durant aquests anys encara hi havia un percentatge bastant alt d'occitans, un 20% o així. Després el gentilici de Creixell, el nom, el que és el nom del poble, ve del llinatge dels de Creixell de l'Empordà, tot i que relació no n'hi ha, però el que és el nom sí que el devien agafar d'allà, perquè de fet Creixell està posat en la Catalunya Nova i eren tot de terres que estaven per conquerir, perquè estaven en la frontera amb els musulmans i llavors agafaven noms de la Catalunya Vella. De fet, hi ha molts pobles així que han vingut de l'altra banda. I després també se sap que Dalmau de Creixell va ser un cavaller templer que va ser estratega a la guerra de Navas de Tolosa, que es va fer poc abans de Moret, i de fet a Navas de Tolosa ell va fer d'estratega i gràcies a ell van guanyar. I llavors el rei català, que va ser un dels que va assistir a Navas de Tolosa, van anar cap a Moret i anaven molt embalatolats, perquè clar, venien de la victòria de Navas de Tolosa, però allà Dalmau de Creixell ja no els va poder acompanyar, o almenys no va ser ell, sinó em sembla un nebot seu, i bé, anaven tan embalatonats que es veu que es van emborratxar a la nit i ja no anaven confiats, i llavors no van... bé, els van agafar per sorpresa. O sigui, tot i que ells eren molta més gent, perquè eren exèrcits de bastants senyors, del senyor de Tolosa, els del Casal de Barcelona i bé, més gent, i en canvi els de Montfort eren més pocs, però al final, per estratègia, va acabar guanyant Montfort, perquè els van atacar de nit i va ser quan van matar el rei, que era un fet molt poc usual també en aquelles guerres, perquè en aquelles guerres normalment el rei estava més protegit i no moria, no? Per tant, bé, tenim que Dalmau de Creixell va ser un personatge que d'alguna forma, positiva o negativament, doncs va participar també en les croades. Després, respecte al medievalisme, que abans us he comentat, un dels arquitectes que estudiaven a l'Escola d'Arquitectura en aquell temps era Violet Leduc, i Jujol el va estudiar bastant, perquè és un dels que surt nomenat a molts llocs. Violet Leduc va ser un personatge que va fer moltíssims edificis amb aquest gust medieval. I després també, en aquella època també hi havia molts pintors, com per exemple Jean-Paul Laurent o Adolphe Donéville, que representaven batalles medievals, perquè en aquell temps s'estaven com redescobrint totes aquestes històries, havien estat amagades durant temps,
I de fet, Jujol el mateix també té alguns dibuixos de cavallers medievals. Aquest d'aquí a la dreta, per exemple, que podeu veure, té inclús la creu del temple, també. I bé, estava molt de moda això, representar batalles medievals i restaurar edificis amb estil gòtic. Doncs, finalment, un dia també llegint, quan ja vaig descobrir que Simó de Montfort portava el lleó a l'escut, però encara no acabava de veure la relació que hi havia entre la creu i l'escut, no? Llavors vaig descobrir que Simó de Montfort el van matar en el setge de Tolosa. O sigui, primer ell, en la batalla de Muret, va guanyar i va matar en el rei, però després, uns anys després, la batalla de Muret, em sembla que he dit que era el 1213, i el 25 de juny del 1918 ell va acabar morint als peus de Tolosa i va morir amb una pedra que li va esclafar al cap, que va ser llançada des del castell, bueno, des de les muralles, amb una catapulta operada per unes dones. Dones i nenes. O sigui, quina humiliació per un home que havia sigut cruel i sanguinari, al final ser matat per una pedra que li esclafa al cap tirada per una dona. Llavors, aquesta mort de Simó de Montfort està molt representada ja en el segle XIX i en els principis del XX per diferents autors, no? Molts veieu doncs, el cavall de Simó de Montfort i Simó de Montfort a terra amb una pedra al cap, en diferents posicions, aquí vagin tenir una altra. I bé, si Jujol va escollir aquest període i escull al final posar una creu occitana i un lleó, podria voler dir potser doncs, que és un símbol de victòria de cara als catalans i als tolosans i no de derrota, o sigui que d'alguna forma entroncaria amb els valors catalanistes d'aquella època. També seria com una mica de sentit de justícia entre els occitans i els catalans, perquè en aquell temps doncs, hi havia el moviment aquest. I també d'alguna forma aquest moment va representar, tot i que la croada al final la van guanyar els francs, però en aquest moment, en el setge de Tolosa, hi va haver un moment d'eufòria momentània de reconquesta occitana, perquè els occitans van poder recuperar Tolosa. Un abans, això. Enrere. Ara. I bé, la pista definitiva, ja que vaig veure que hi havia molta relació amb la mort de Simó de Montfort i el panell de Creixell, va ser veure aquesta representació de la mort de Simó de Montfort. Bé, que la pintura aquesta es diu L'apoteosi de la dona que va matar a Montfort. I és de Jean-Paul Laurent, que és un dels pintors de la il·lustració, i està en el sostre del Capitoli de Tolosa. De fet, a Tolosa celebren cada any la mort de Simó de Montfort, perquè és una mica la data de la independència d'aquella època, i de fet, inclús en aquest estandard que veieu aquí, que és aquell que hi ha allà dalt, que aquí el teniu ampliat, posa Montfort és mort, viva Tolosa. Això és un fragment de la cançó de la croada, que va ser feta per uns trobadors, una part se sap qui és i l'altra és més anònima, i bé, i amb aquesta pintura que vaig trobar, vaig veure que la similitud gràfica és molt clara, no? La creu de Tolosa i el lleó, la creu d'alguna manera que mata en el lleó i que el lleó està d'alguna forma mirant com la pedra li està a punt de caure al cap, no? I endavant. Bé, i amb aquesta teoria o hipòtesi, que és, com veieu, és personal però que està bastant fonamentada, sempre m'agrada acabar amb frases que he anat trobant durant la recerca de diferents autors que han escrit sobre Jujol, no? Aquesta, per exemple, és de Montserrat Duran Albareda, que és la cap de l'arxiu de Sant Joan d'Espí. Suposo que la coneixes, Josep Maria. Doncs ella diu que una obra no està acabada fins que no es troba reflectida en la mirada de l'espectador i que ajuda a interpretar un període, una època i explicar millor les coses i les persones, que d'alguna forma és el que jo havia estat fent durant tota aquesta recerca, no? Em va fer veure aquella obra d'art, em va fer sentir curiositat per una època, sentir curiositat per unes persones, i bé, per una sèrie de coses que si no hagués vist aquella obra doncs potser no m'ho hagués preguntat, no?
A veure, sí, una enrere. Ara. Aquesta és de Josep Maria Montaner, que és arquitecte, que va ser professor meu també a l'escola, i també ens diu que les formes sempre transmeten valors ètics, sempre remeten a marcs culturals i sempre comparteixen criteris socials i sempre es refereixen a significats. D'alguna manera, totes les coses que feia Jujol tenien algun significat i les feia perquè sí, no les feia gratuïtament. De fet, molts autors que parlen sobre altres temes de Jujol també arriben a la mateixa conclusió, no? Tenia un món interior molt potent i les coses les pensava molt. Endavant. I finalment una frase del propi Jujol, que també ve a dir que realment no deixava res per escrit i a vegades ja ni es molestaria explicar-ho tot el que ell tenia al cap perquè li suposava aquí, no goso fer la descripció completa de l'obra per no cansar, no volia cansar la gent. Explicar tota l'obra requereix una llarga conversa. Bé, fins aquí la presentació i ara m'agradaria acabar amb el... perquè jo, a part de ser arquitecte, ja us he comentat el Josep Maria, també soc cantant, i llavors mentre anava fent tota aquesta recerca em anava sortint paral·lelament una cançó, que gairebé sense ni fer l'esforç, la cançó, vaig acabar la recerca i la cançó ja estava acabada també. Llavors és el que vam presentar també aquest estiu a les xarxes i està també al YouTube, si la voleu buscar, es diu The Caterman, l'home càter. Està en anglès perquè jo, per alguna raó estranya del meu cervell, sempre he escoltat més música en anglès i sempre bé vaig estudiar en una escola anglesa i també d'alguna forma perquè és la voluntat també de voler internacionalitzar una mica l'obra de Jujol, o sigui, d'alguna forma a través de la música, a través d'altres canals que no siguin només fer llibres o fer conferències molt erudites, sinó que pugui arribar a un públic més ampli. De fet, gràcies a aquest fet, haver-hi una cançó va ser com més fàcil també que arribés a la premsa i inclús fins a TV3. Llavors, doncs, ara m'agradaria acabar amb aquesta cançó. Podreu anar veient les lletres, els subtítols. Thank you.
Moltíssimes gràcies, Mònica. Demano excuses pel fallo del so. Promet que no tornarà a passar, però esplèndida conferència. Moltíssimes gràcies. I permetem intentar relacionar la teva conferència i els càters, perquè no també amb pallaresos, potser sí. Saps que tu saps millor que jo que aquest senyor Simón de Montfort, especialment cruel, i que el seu cap, si no recordo malament, Innocencio III, quina casualitat, no?, que estigués el papa Innocencio quan la va liar de la manera que la va liar. Pues, per què no Guillem de Vallibasta, a l'últim perfecte càtar, potser, quan va baixar de Montsegur, va seguir la llegenda que diu que la gent de Pallaresos va vindre del Pallars i es va quedar a Pallaresos. Per què no Guillem de Vallibasta, en el seu camí que va fer cap fins a Sant Mateu, a la província de Castelló, no va passar per Pallaresos? Deixem el tema obert i ho desbrinarem amb unes properes. Moltíssimes gràcies a tots i us convido el proper dimecres a la segona conferència. Moltíssimes gràcies a tots.